Moltes gràcies per convidar-me un any més a la Setmana de la Gent Gran. És un plaer i m'encanta participar-hi, així que aquest any serà diferent perquè no puc estar amb tots vosaltres. Cada any intentem, amb la Montse, venir, que ho tasteu i, clar, sempre és més entranyable el fet de poder compartir, no?, cara a cara i que ho pugueu tastar. Però aquest any les circumstàncies han fet que sigui diferent. Així que ens adaptem i igualment el carinyo hi és. Moltes gràcies. Les receptes que he pensat han sigut receptes amb productes de temporada. Ja sabeu que li dono molta importància al producte, que sóc una gran ambaixadora del Parc Agrari del Baix Llobregat i que m'agrada posar en valor tot el producte dels pagesos i de l'horta de proximitat, així que utilitzarem productes que encara hi ha, que encara hi ha de l'estiu i els que ara hi ha aquí al setembre, com la carbassa. Ara us explicaré. Farem una amanida de quinoa, que podreu substituir la quinoa per alguna altra cosa, sempre us donaré alternatives, però penso que a vegades hi ha desconeixement encara de com cuinar-la, si s'ha de rentar o no, així que us ho explicaré. Una amanida de quinoa amb carbassó, carbassa, magrana i uns dauets de formatge tendre o formatge més fort. Ara us explicaré també quin formatge he utilitzat. Farem un pesto vermell, que m'agrada molt perquè és un pesto que el podeu fer durant tot l'any. És una salsa molt fàcil i molt versàtil, és a dir, és molt bona i dona molt de joc, perquè es pot fer d'aperitiu, es pot fer per acompanyar una carn, es pot fer per acompanyar una pasta, i com que coneixem el verd i el vermell no és tan conegut, he pensat que potser us faria il·lusió saber-ho. I un pastís de poma que també m'agrada molt perquè és pràcticament poma. És poma amb una mica d'avena, no porta gluten, porta molt poquet sucre i el farem el primer. He pensat, comencem pel pastís, perquè així, mentre tenim el pastís al forn, anem fent les altres receptes. I també us volia explicar o compartir el meu berenar, que és una llet d'avena amb cúrcuma, gengibre i canyella, que penso que en aquests moments que estem visquent, una de les coses que sí que hem de fer és tenir el sistema immunològic ben fort. I llavors, jo me la prenc per berenar. És veritat que té un sabor que ha d'agradar, perquè la canyella, la cúrcuma, el gengibre són espècies, però les podeu arreglar o la podeu adaptar al vostre gust. Si us sembla, anem a començar pel pastís. Us n'he pelat una i l'altra no perquè ho veiéssiu. Simplement, aquesta varietat de poma és la més verda, que és la Gran Smith. Però mireu, agafeu les pomes que realment hi hagin o que en tingueu, perquè al final moltes vegades en l'hort tenim els productes i els hem d'aprofitar. Que és una poma que no és tan àcida com aquesta, què farem? Poseu una miqueta més de llimona. Sapigueu que la llimona i el cítric és un aliat molt bo per potenciar els sabors. Jo n'acostumo a posar, faig una confitura, ara que tinc préssecs a l'hort, doncs faig la confitura de préssecs i no li falta la llimona. Com us deia, l'àcid el que fa és potenciar els sabors, a part de les propietats que té, de la vitamina C i dels antioxidants, perquè la llimona és molt versàtil. Sabeu que avui en dia es parla molt del cos, si està alcalí o està àcid. Doncs la llimona té la propietat que és molt àcida, però quan entra al nostre cos és alcalina, és un aliment alcalí, que és aquesta curiositat. La poma, com la tallem pel pastís? Mireu, l'agafarem i la tallarem com si mal tallada, però trossos petits. L'he pelada també perquè la pell no m'agrada, m'agrada que quedi ben melosa en el forn. I llavors la pell si no es nota, a talls una mica petits, és a dir, una mica petits i mal tallats. No cal que quedi perfecte. Llavors, un
cop tallada la poma, ara us explico què he fet amb l'avena. Sapigueu que l'avena no té gluten. Té moltes propietats, també, té moltes propietats com puguin tenir els cereals, però a part té proteïna, té serotonina, que és l'hormona de la felicitat, que també és molt important, no perdre-la mai. Ja la tenim tallada, llavors el que farem, agafarem un bol, el batedor i picarem els ous. Són ous, quan jo dic ous de gallines felices, és que han de ser ous de gallines que visquin bé. El número, si no teniu aquest, perquè tinc la sort de que a casa tenim ous, però si no teniu gallines, és important quan aneu a comprar que siguin del número 0. Llavors, 2 ous, les 2 pomes, que ja les tenim tallades, 50 grams de sucre morè, mireu, jo l'he pesat ja. El sucre morè, que sapigueu, aquest és panela, hi ha sucre morè també ecològic, aquí podeu mirar, podeu utilitzar el sucre blanc, però què passa? Que al final, si prenem sucre morè o altres alternatives que endolcen, també aporten més nutrients. El sucre blanc no aporta res més que l'energia i ja està. I tampoc en té gaire quantitat, si us hi fixeu. Són 50 grams. Llavors, ara remenaré, blanquejaré o remenaré els ous amb el sucre i us dic els ingredients que li afegirem a més. L'avena, que és els copos d'avena, són els fins i els petits, si us hi fixeu. Podríeu utilitzar, jo crec que no és rellevant i us quedarà igual si utilitzeu un altre tipus d'avena. Simplement, què he fet? L'he fet a pols. Podeu fer amb el molinet, l'1, 2, 3, simplement he fet pols dels copos d'avena, tal qual. Tinc l'ametlla mòlta, que també tinc l'ametller i llavors també hi ha ametlla, per així aprofito. Ametlla mòlta, que també amb el molinet, és l'ametlla tal qual pelada en cru. La llimona, que li posarem un rajolinet, però no gaire perquè la poma aquesta ja és àcida. Si utilitzéssim una poma Starkin o Fuji o un altre tipus de poma, o una Golden, podríem posar-li una miqueta més. I li posarem la pell de la llimona. I aquí tinc oli de coco. L'oli de coco també és un gran aliat. Sapigueu que per fer... a vegades que diem, sembla que tingui alguna llaga o a vegades que hi ha alguna petita infecció a la boca, un cop netes les dents, es glopeja i es llença. És un gran bactericida. L'oli de coco també, amb justa mesura en els postres, li dona un sabor i és interessant de saber-ho. A part que jo em faig les cremes dels llavis per hidratar amb una miqueta d'oli de coco i de manteca de karité, però diguem que al final li aporta una mica de sabor i si no podríem utilitzar oli d'oliva, també. Li posarem 40 grams d'oli de coco, una culleradeta de llevat, aquest és el tipus royal, passa que és un llevat ecològic, però podeu utilitzar el llevat tipus royal o una mica de bicarbonat, més que tot que li dona un punt que pugi. I un polsim de sal, que li poso ara. M'agrada molt posar-hi la sal en els postres, perquè trobo que la mateixa manera que us deia, la mica de l'àcid i de la llimona li realça, la sal fa que en el dolç li potenciï també el seu sabor i ens netegi com si diguéssim, el dolç a vegades empalaga, doncs ho suavitza i ho neteja. En canvi, a lo salat poso menys sal i així el que m'estalvio de posar sal en el salat, li poso en el dolç. Ara el que fem és batre, simplement, és molt fàcil aquest pastís, per això el comparteixo. Molt bé. Anem a afegir la resta d'ingredients. Poso aquí l'avena ja la tenia pesada, que són 80 grams. Com us he explicat, amb el molinet, fet com una farina d'avena. L'aboquem. Molt bé. I 2 cullerades soperes de... que agafo la cullera. 2 cullerades soperes d'ametlla en pols. És l'ametlla blanca que faríem servir ara pels panellets, també.
El fruit sec també és una de les coses que és interessant perquè a part de donar sabor, dona dolçor, l'ametlla, si us la mengeu, és dolça. I a més té tots els nutrients del fruit sec. L'oli de coco, que hi posarem 40 grams. Com que el tenia a la nevera, està dur. Si el teniu a temperatura ambient, doncs ell es conserva una mica més cremós. Tingueu en compte. Però la nevera també no s'oxida, com que no li toca la claror, perquè el que sí que és l'oli, és com l'oli d'oliva, que s'han de protegir de la claror. La pell de la llimona solament es ratlla el groc. Això ja ho hem comentat moltes vegades perquè el blanc és el que amarga i els olis essencials estan a la pell. D'acord? Que si volguéssiu, imagineu-vos que feu alguna cosa que voleu que es noti molt, després ho podeu posar a última hora, ara aquí perquè ho farem dintre del pastís i afegim, que així ja ho tindrem, el llevat, com us deia, una culleradeta de llevat. Remenem. Millor si l'oli està cremós, ara perquè es desfarà aquí, remenar-lo, però passa com la mantega, quan diem en una recepta mantega empomada, és per això, perquè llavors queda cremós i aquí l'oli igual. Faltarà, que la tinc aquí a punt, ja la podem afegir, que ens ajudarà, la llet d'avena o ametlla, i el que faig jo és utilitzar la llet d'ametlla i avena. I el que posarem serà 90 grams. En grams i mil·lilitres, pràcticament, l'aigua i la llet és el mateix, que ho tingueu en compte. És a dir, que si ho mesuréssiu i no ho peséssiu, serien 90 mil·lilitres. El que li va molt bé a la poma és un polsim de canyella. Canyella en pols, perquè és més fàcil, més que tot, un bon polsim. La canyella té moltes propietats que moltes vegades ni ho sabem. A part que és molt digestiva, és molt antioxidant la canyella. I ara hi afegim la poma. Ja veureu com pràcticament és tot poma, Ara quan agafem el motlle direu aquesta poma també m'agrada perquè es desfà molt. La Granny Smith es desfà molt, llavors doncs. Si us hi fixeu, mireu que líquid pràcticament, Un cop li hem posat la llet i tots els ingredients, ara agafem el motllo. Cap al motllo, podeu posar el paper tal qual una mica humit, però en aquest cas l'hem marcat i l'hem tallat una mica. Llavors quan ho posem, què fa el motlle? També podríeu posar una miqueta d'oli de coco untat, però el que fa el motlle amb el paper és que el que fa és que s'eviti que s'enganxi. Ara us ensenyo un cop posat. Realment és un pastisset, pa de pessic, diguem, molt senzill i on la poma té el seu protagonisme. Ja us l'ensenyo. I llavors queda molt amorós perquè com que la poma ja té molta aigua, i ara el posem tal qual al forn a 180 graus uns 40 minuts. Anem a començar amb la recepta de la quinoa. Què farem? Mireu, tinc 2 grans d'all. Els alls, moltes vegades, a mi m'hi agrada el sabor, però a vegades quan te'ls trobes ofenen, sobretot quan estan sencers. Doncs què farem?
els podem aixafar perquè deixin el seu sabor i un cop, posarem a part, un cop aixafats hi afegim les verdures i el que faig moltes vegades, inclús quan faig coses per dir alguna cosa, faig una salsa de tomàquet, m'agrada que tingui aquell perfum, poso l'oli, una miqueta d'oli d'oliva bo, els alls, que es vagin daurant i vagin deixant el seu sabor, i quan ja estan quasi bé dauradets, però sense cremar, que ja sabeu que si no amarguen, els retiro i els guardo. I llavors doncs els podeu utilitzar després més tard, però si no, ja perfumen l'oli i ja està. I aquí doncs la carbassa la posarem al forn i ara us explico quin tipus de carbassa he utilitzat. Ho barregem perquè la idea és el carbassó i la carbassa i ara mentre se'ns fa el forn us explicaré el tipus de carbassa que he utilitzat. I posarem el tall, si us hi fixeu, us l'ensenyo a prop, són dauets de carbassa, la varietat és la Ruperta, la d'un dels tres d'abans, o la del conte, de la Ventafocs, que és la gran, que normalment es ven a mitges llunes, o si en teniu a l'hort és fantàstica perquè la podeu agafar, podeu fer confitura, podeu fer crema. I el carbassó he pelat una sí i una no. A veure, la pell té les seves propietats, però també té els seus antinutrients. Si us hi fixeu, quan agafem els carbassons de l'hort, punxen. Quan els agafem, ostres, sembla que punxin. Clar, això és una defensa que té la planta pels insectes i per tot el que el pugui envair de fora. Llavors, doncs m'agrada pelar-ne un sí i un no perquè té llavors les seves propietats nutricionals, però tampoc els antinutrients que té. I ho faig així. Un bon raig d'oli d'oliva bo. Posem el paper de forn perquè no s'enganxa i si ens queda una miqueta de líquid el podem aprofitar i no s'embruta la placa del forn. Sal. Si us hi fixeu, la sal, m'agrada utilitzar la sal de l'Himàlaia. La sal de l'Himàlaia és la sal rosa. És una sal que quan t'acostumes sala un palet menys que l'altra, però jo m'he acostumat i ja noto el gust diferent. Així que us animo perquè, mira, puja menys la tensió que l'altra. I a més, té tota la mineralització. Estàvem parlant igual que el sucre, tot el que és el sucre, doncs si busquem alternatives, com fruites dolces que endolcin sense tenir... Clar que tenen concentració de sucre, però el cos les assimila diferent. I la sal passa el mateix. Té altres minerals i altres nutrients que no una sal simplement blanca refinada. Què hi posarem també? Posarem una miqueta de farigola. N'hi posaré una mica ara i una mica després. Què passa amb la farigola? O les herbes aromàtiques? Que s'han de tractar igual com si féssim una infusió. Quan fem una infusió, quan l'aigua està bullint, l'apaguem, que està quasi bé, ja comença a fer aquelles bombolles, però no bull del tot, és a dir, estaria a la temperatura uns 86-90 graus. Llavors és quan fem la infusió. Doncs passaria el mateix amb la farigola. Ara la posem perquè aromatitzi, però posada un cop està ja preparada l'amanida en fred, el sabor és totalment diferent. Perquè a vegades quan la posem en calent deixa anar el seu sabor, però llavors també és una miqueta amargant, no té aquest sabor tan de fresc. I a mi m'agrada utilitzar-les en fresc. Quan faig una sopa de farigola, de fet, antigament a casa es bullia la farigola. Faig una sopa de pa i d'all, és a dir, perfumo els alls amb l'oli, llavors sí que els deixo perquè estan laminats, li trec la part del mig de l'all, que és la que repeteix, poso una miqueta de pebre vermell i ho mullo en caldo, no amb aigua, encara queda més sabrós. Llavors hi poso el pa sec, mai el llancem el pa, el guardem per fer pa ratllat, o posem el pa i que vagi bullint, amb aquests alls que hem daurat, amb aquella mica de pebre vermell, amb el caldo i el pa i vagi fent. I quan ja la tasto, que ja porta ben bé una hora bullint, hora i mitja, allò que s'ha anat tot allò integrant, apago el foc i faig un farcellet amb la farigola i la poso.
Res, 3-4 minuts, pam, i la retiro. I a l'hora de servir hasta me'n poso una miqueta de fresca, però canvia moltíssim el sabor. Ara doncs posem aquí, hi posaré també els pals i després ja els traurem. Podem posar un palet de pebre, un palet. El pebre també ajuda a digerir, però tampoc ens podem excedir. I ho posem al forn. Aprofitant que està a 180 graus. No. Perfecte. Posem al forn. Passarem 15-20 minuts, anirem mirant. Anem a la quinoa. La quinoa, mireu, us l'he rentat simplement. Aquí hi ha 150 grams. Quin tipus de quinoa utilitzar? Si trobeu alguna quinoa ecològica, doncs mira, a mi m'agrada comprar-la més ecològica, però que si no podeu agafar la quinoa que trobeu. Hi ha quinoa integral, hi ha quinoa... Heu de mirar en el paquet, normalment posa la quantitat de minuts que es vull. De totes maneres, jo ara us l'ensenyo. Ara és un gra totalment tancat. La quinoa és un pseudocereal. Què vull dir amb això? Que no és ni cereal ni llegum. Diguéssim que està entremig. I el bo, que és molt digestiva, té proteïnes, té molts nutrients, té antioxidants, té vitamines, vull dir que ho té tot. Per això és un dels aliments que s'ha anat posant de moda, més que tot que és una bona alternativa a la pasta. És a dir, la recepta que farem la podríem fer amb pasta, la podríem fer amb arròs, la podríem fer amb blat bullit, amb cuscús. Però bueno, us he donat aquesta recepta perquè així també fèiem alguna cosa totalment diferent. Si us hi fixeu, ara està molt tancada, té aquest puntet molt petitó blanc, ara l'anem a bullir, tardarà uns 20 minuts a l'hora de bullir-la. La podeu bullir amb un caldo de verdura, a vegades si em sobra una fulla d'àpid, un retall de porro, un retall de pastanaga, jo ho guardo. Llavors, quan he de fer la quinoa, poso aigua embotellada, aigua bona, ho poso a bullir, i llavors bullo la quinoa i té sabor. En aquest cas he posat aigua i sal. Mireu, ja ha bullit 20 minuts, però us vull ensenyar la textura. L'he escorregut, simplement l'he agafat amb el colador i li he tret l'aigua. La textura ja no té aquell gra més fos, sinó que és més blanca i fa com un coquet que es deixa com anar. I si ho proveu a la boca, ja té la textura, però que es vegi de prou perquè ho veieu. Simplement l'he colat i li he posat una miqueta d'aigua freda perquè es refredés. Tenim les carbasses i el carbassó, que ja han passat també els 20 minuts. Els agafo del forn perquè ja he vist que estaven i ho abocarem tot en el mateix bol per presentar. Anirà millor agafar el paper. És el bo del paper de forn. Espera, fem-ho bé. Així la safata del forn queda pràcticament neta. Hi ha una cosa que no hi he pensat, però que ja està bé que li posem ara, que és el julivert. El julivert, com sabeu, és una gran font de vitamina C. Ens ajudarà a absorbir també les proteïnes del plat i a més pel sistema immunològic. És una de les herbes aromàtiques que... Llavors, ho posem ja directament. És una amanida que la podeu servir tèbia, freda, és el bo, que la podeu fer abans. Molt bé. Posarem les verdures. I farem una vinagreta per amanir-la, Com que és una amanida, encara que la mengem tèbia, farem una vinagreta. Una vinagreta que ara us explico. És una vinagreta que faig servir moltíssim. Ja veureu quin color. Doncs que faig servir moltíssim i m'encanta per amanir les amanides de llegum, tant sigui cigrons com de llenties. Podeu seguir la recepta, jo ja ho tinc a mà, però oli d'oliva bo,
Si podeu que sigui premsat en fred, molt millor, perquè guarda les seves vitamines. 75 grams. 75 grams d'oli d'oliva extra verge, una culleradeta de mel, aquesta és una mel de farigola. La mel m'hi agrada molt a les vinagretes, per això us deia, perquè li dona un toc agridolç molt interessant. I trobo que rebaixa o equilibra l'àcid del vinagre. De vinagre posarem, aquest és un vinagre de poma, poso 25, d'acord? He fet 75 d'oli i 25 de vinagre, de totes maneres ara la tastarem. Un polsim de sal. Una miqueta de pebre. I emulsionarem i amb la mateixa forquilla el que fem és emulsionar-la. Ara que ja tenim quasi bé integrat l'oli i el vinagre, li afegirem una culleradeta de mostassa a l'antiga. Ara us ensenyaré una punta, la meitat o un quart de la meitat de la mostassa de Dijon, que és la fina. Podeu utilitzar, si en voleu, solament una. Simplement que el punt de mostassa és interessant. La deixo aquí perquè igual n'hi afegirem una miqueta més, com que en tenim bastanta. La tastaré, la textura és una textura de vinagreta. Ja està bé de dolçor i de sal també. Ara li abocarem. Li aboquem. En compte. I hem barrejat les verdures, la vinagreta i la quinoa. El que anem a fer és a tallar les fulles de julivert. Piquem el julivert ben petit. Quan es pica el julivert és interessant desguissar el ganivet, no aixafar-lo, perquè així no deixa anar l'aigua. Posem el julivert. La farigola fresca, que hem dit. M'acostaré. Que la farigola recient posada té un aroma estupendo. Llavors, ara que és època de magrana, ja n'he desgranat mitja. El que farem és donar-li el punt de cruixent amb la magrana. Donarà un punt cruixent i a la vegada interessant i dolç. I és preciosa, té un color. Jo aquí tinc uns nauets de formatge, com us deia. Aquest formatge és un formatge de cabra, és un formatge d'aquí català, és un formatge d'una casa que m'agrada molt com treballa els formatges, que es diu Montbru, però podeu utilitzar tipus mató, tipus formatge feta, tipus formatge de cabra. Això depenent dels gustos. Que us agrada el gust de formatge una mica més intens? Doncs això, en funció de cadascú, li pot afegir més o menys. Jo no n'hi afegiré gaire, el just per anar-lo trobant, i com que ha deixat anar una miqueta d'aigua, el deixo l'aigua. És important la presentació i tenir cura. I llavors ja la tindríem per servir. Podem posar alguna fulla o de julivert o de farigola que tingueu fresca o alguna floreta del jardí, que a vegades es pot posar alguna fulla i ja està. És una amanida molt suau, molt fàcil, perquè si us hi fixeu sí que és veritat que mentre tenim les verdures al forn
s'està bullint la quinoa, la paciència de treure la magrana, que jo al final l'he acabat obrint, sí que la podríem picar amb la mà de morter, però l'he acabat obrint i traient. Ara encara és rosada, no? Perquè encara és d'hora i va agafant aquella tonalitat més vermella, no? En funció de la seva maduresa. Però és una de les fruites també que es recomana perquè també té un poder antioxidant, té fibra, no té quilocalories, amb una miqueta de suc de taronja, o hasta amb unes gotetes de moscatell, vull dir que al final té moltes alternatives. Ja tindríem l'amanida de quinoa i al forn també he vist que estava el pastisset, han passat els 40 minuts, el pastís de poma. Així ja el traiem. Doncs ja tenim el pastís del forn, que ja han passat els 45 minuts. A mi m'agrada que passin perquè quedi la poma ben tubeta. Ara en compte el traurem. En veritat això hauríem de fer quan ja s'ha refredat, però el que farem serà posar-ho en compte. Ara el deixaré en el paper mateix, però posaríem a la safata, el paper quan ja està fet ja el podem retirar, i és molt bo amb una mica de iogurt o de kefir. Si el guardeu a la nevera fred, boníssim. Que us el mengeu ara tebi? També. Vull dir que al final, i no té gluten, apenas té sucre, perquè 50 grams no és res, i és molt flonjo. Anem a fer el pesto vermell, que penso que és una cosa que també és interessant i que us agradarà molt. Agafo un pot, ho farem amb un pot de vidre, aquí. El que farem serà pesar i triturar, és molt senzill. Agafem la balança i pesarem tots els ingredients fil per randa, com diu la recepta. El tomàquet sec els podríeu deshidratar vosaltres, ara que en teniu, tomàquet pera, el podíem escaldar. Escaldar és amb aigua bullint, es posa el tomàquet net, amb l'aigua bullint amb una mica de sal, i amb una mica de sal perquè si no, així no hi ha descompensació d'aigua, és a dir, salem l'aigua, quan l'aigua bull, tirem els tomàquets, que hi hagi abundant aigua, que no deixi de bullir, esperem 10 segons i veurem que la pell del tomàquet s'esberla ràpidament, els traiem i els refresquem amb aigua freda. Llavors, els pelem i els posem a secar, o podem fer a sol i serena, saps? Si hi ha temperatura que és agradable i si no el forn a uns 40 graus, 50 graus, és a dir, el que fan és com una deshidratació. I els conservem amb l'oli, però aquests són comprats amb l'oli. A vegades també es venen secs del tot, però llavors hem de tenir en compte que quan són secs a vegades els hem de posar amb una miqueta d'aigua tèbia perquè s'hidratin una mica. Si els veieu molt secs, ara us ensenyaré la textura d'aquests perquè veieu la textura. Veieu? Són tous. Llavors, si els compréssiu secs o els teniu secs, els poseu amb aigua tèbia, 10 minuts, un quart, i els poseu amb oli d'oliva o directament ja a pesar. Farem 80 grams de tomàquet. Com que el pot és suficient, faré la recepta al doble. 160 grams de tomàquet. Sec. Llavors el tomàquet cherry, en guardarem uns quants per decorar i els altres, el cherry, a mi m'agrada utilitzar el cherry pera, que hi ha molts pagesos que en tenen aquí i és més dolç, és més aromàtic. 70 grams de cherry pera, el parteixo perquè a l'hora de triturar ens anirà millor. Perfecte. Llavors li posarem formatge parmesà. De formatge parmesà també segueixo la recepta perquè és una recepta que penso que val la pena que la seguiu perquè així mai queda diferent, sempre quedarà igual. Hem posat els 80 grams de tomàquets secs, els 70 grams de cherry, jo estic fent el doble, vull dir que de la recepta, com us he dit.
si anem per ordre, 40 grams d'ametlles, com que tinc ametlles en l'ametller, el pesto es fa amb pinyons. El pesto verd el faria amb pinyons, alfàbrega, formatge parmesà, oli i aquí li posa una punteta d'all. Ja està, triturat. En aquest cas es diu pesto vermell perquè porta el tomàquet sec. I jo li he fet alguna variant. I en lloc de posar-hi pinyons, el podeu fer amb pinyons o amb ametlles. I així, com que ara jo tenia ametlles de l'ametller, 40 grams d'ametlles, que com que estic fent el doble, poso 80. Simplement les he remullat i pelat, són ametlla crua, l'ametlla. El formatge parmesà, que serien 20 grams, en posaré 40 perquè pel doble. El tallo una mica petit, que ens ajudarà a fer el ganivet. El formatge també li dona aquest punt de sal natural. Molt bé. Perfecte. I anem a les herbes aromàtiques. Poso el vinagre, que ja el tindré fet. Són 10 grams, en aquest cas n'hi poso 20. El vinagre podeu utilitzar, si no, un vinagre de xerès o un vinagre de vi si teniu bota, però el vinagre de poma a nivell saludable potser és dels més recomanables. Però jo depèn de la recepta, també n'utilitzo. O si no, si algú no pot prendre vinagre, que a vegades passa, la llimona, encara que canvia sutilment, una mica de mel, una mica de mel, jo us he posat 10 grams, posarem una culleradeta, que ja vindrà a ser això, posarem el doble. Ja tenim la mel, anem a les herbes aromàtiques. Aquí les utilitzarem totes, La sàlvia, la sàlvia és una de les herbes que a totes les cases n'hi ha, és a vegades que diem he de mastegar alguna fulla perquè em refresqui la boca, i la sàlvia és com si tinguéssim, en lloc que anem de glopejar alguna cosa, sàlvia, natural. Aquí sí que ja us he posat 4 fulles, clar, també depèn del tamany. Com que són grans, n'he posat 3 de petites, aquesta és una mica més gran, estic fent el doble, poso... Si és molt gran, doncs compteu la meitat. El romaní també és de la família de totes les herbes aromàtiques, però anava a dir, és cosina germana de l'orenga. El romaní dona energia, però també és molt antioxidant, va molt bé també per la digestió. És una herba que sempre la tenim a la muntanya present i és fantàstica, amb carns, i en aquest cas m'agrada aquesta recepta perquè les utilitza totes i ara estan precioses encara. L'orenga, que també en tinc al jardí. L'orenga és una de les herbes aromàtiques que a vegades menys tenim i és molt antioxidant. A part de ser digestiva, la majoria d'elles ens ajuden a combatre els microorganismes. No cal dir que la farigola és un antibiòtic natural, però la majoria d'elles, combinades entre si, són una potent medicina. Les fulles tendres, si les tenim, jo en tinc seca aquí també, que les asseco de cada any, i llavors a l'hivern les remeno així sobre dalt i és el mateix. Molt bé. Alfàbrega, que l'he collit aquest matí, però en seguida poso la flor, encara que la flor també la utilitzarem per decorar. I la flor, quan ja està així desgranada, quan les recullo les deixo, la llenço per l'hort perquè així també ella mateixa es germini. I afegim l'oli, 80 grams, que en aquest cas en posaré 160. Com us he dit, l'oli d'oliva, l'oli d'oliva tot ho esquiva, deia la meva àvia. Poses una miqueta amb el d'orella, una culleradeta d'oli d'oliva tevi, una gota. I per la pell, és immensament boníssim, és un tresor que tenim, i es diu l'or líquid. Perfecte. Un toc de pebre. I el que hi afegiré, que això aquí no ho posa la recepta i us ho diré,
Són unes gotetes d'aigua que ens ajudarà a l'hora de triturar, un rajolinet. Aigua bona. Anem a triturar. Ara ja tenim el pesto vermell. No hi he posat sal, però també dependrà de lo curats que estiguin els tomàquets i de lo salat que estigui la mica de formatge que li posem. Llavors, un cop triturat, amorosir, com us he explicat, amb unes gotetes d'aigua, un rajolinet d'aigua per triturar i que quedi melós. Al final sembla com un romesco, però ja heu vist que és una salsa que és molt fàcil. Llavors, ho tasteu, si convé una mica de sal, doncs hi afegiu una miqueta de sal i ja és una salsa que va bé per un plat de pasta, recient bullida, la podeu tenir a la nevera perquè és molt bona freda. Si la pasta està recient bullida doncs ja quedarà tèbia, la podeu posar al mig d'un bol i que amb uns crostonets de pa s'acompanyi, amb una patata al caliu, amb un tall de carn, amb una mica de peix. Si la proveu ja m'ho direu. En aquest cas farem uns espaguetis de carbassó. L'únic que es necessita és aquest estri, però que avui en dia les ferreteries també el venen. L'he rentat a raig d'aixeta, el deixarem tal qual. Abans us he explicat que podíem pelar un sí o un no. En aquest cas ara el faig tal qual. Simplement és com si féssim punta un llapis. Ara en farem uns quants, simplement. Que voleu fer-ho amb pasta fresca? Ho feu amb pasta fresca. Que ho voleu fer amb quinoa i el pesto vermell? De fet, en el meu Instagram tinc una recepta que és quinoa i pesto vermell. Com que era època de figues, encara li vaig afegir això la setmana passada, unes figues. I la veritat és que la quinoa amb pesto és una de les coses que m'encanta, perquè jo no era gaire amant de la quinoa, m'ha costat acostumar-m'hi, però tinc que dir que cada vegada m'agrada més. Vaig escalfar la paella al foc, que estigui ben calenta, la trauré i aquí al mig ho farem. En el plat del pesto podem posar-hi uns daus de mató. En aquest cas és el mató de Montserrat. El que farem serà tallar-lo. Farem uns dauets i llavors el tallarem per decorar. Que és un mató més cremós, el podeu posar en forma de cullera. Que no hi voleu posar mató? Doncs no n'hi poseu. Farem uns dauets de mató. Aquí l'important era el pesto, perquè el de més podeu fer-ho una miqueta vosaltres, segons també la vostra creativitat. Es tracta de fer coses pràctiques. Li posarem unes gotetes d'oli sota de la paella i el carbassó. Si la paella està ben calent, amb una miqueta ja n'hi ha prou. Que li volem donar més perquè el volem deixar una miqueta més fet? Doncs tornem a posar-lo. Mentre s'acaba d'escalfar, què prepararem? Prepararem uns tomàquets cherries per decorar. Com que en tenia el pagès d'algun altre color, li donarem així diferents textures i diferent color. Unes fulletes de les herbes aromàtiques per decorar i acabar el plat. La sàlvia, com que és més forta, n'hi posarem menys. I després ho podeu fer al vostre gust. Que no teniu sàlvia? No n'hi poseu. Poseu més alfàbrega. Preparem mentre el plat on ho decorarem. I tallarem el pastís perquè veieu, poquet a poquet. Ara us ensenyo l'interior. Al final pràcticament és tot poma, però clar, queda molt flonjo i esponjós. I anem a emplatar els espaguetis de carbassó, que ara sí que ja els tenim. És important que les verdures no perdin el verd, Això vol dir que estan
que estan al seu punt. Perquè quan perden el verd és que ja les propietats, no?, desapareixen. Bueno, us he fet una mostra perquè ho veieu. Val? Ara hi posarem una bona cullerada de pesto vermell a sobre. Posarem uns dauets de mató per tot arreu. El pesto vermell, vosaltres el tasteu. Quan li poseu la mel i el vinagre, podeu potenciar una mica la vostra manera. A mi m'agraden, quan menges m'agrada que sigui sabrós, per això li poso aquesta mica de mel, que l'agridolç, no? I perquè, clar, el menjar ha de ser saludable, però sobretot ha de ser bo, perquè si és bo i gaudim, també tot això afecta la salut. Al final, els bons moments, no?, fan que la nostra salut també se'n ressenteixi per bé. I posem alguna floreta. Estupendo. Doncs ja tenim els 3 plats. I us explico lo de la llet que us comentava. Simplement, això us explico i així combinem. Per acompanyar el pa de pessic vaig pensar una beguda que sigui interessant. Doncs mireu, és simplement, li posem en la llet d'avena i ametlla, doncs hi posaríem les 3 espècies que tenim aquí. Gengibre en pols, que també va molt bé pel sistema immunològic, però també pels refredats, també és antioxidant, igual que la canyella i cúrcuma. Jo m'agrada més posar-hi més canyella de gengibre sutil perquè pica una mica, que per això també té les seves propietats digestives, i la cúrcuma, que no s'ha posat també de moda perquè és molt antiinflamatòria. Doncs agafo un got de llet i m'hi poso una cullerada de cafè ben completa de canyella, de gengibre mitja i de cúrcuma un quart, perquè la cúrcuma és més personal. Ben remenat, podeu escalfar i si no voleu trobar-hi els grumolls, ho podeu colar. Però si no, l'important és que perfumi i això us ho heu d'anar adaptant a la vostra manera. Clar, és un reconstituent, perquè la cúrcuma desinflama. A més, és anticancerígena. Si la combineu amb pebre, llavors potser no cal ara pebre, però després si durant el dia hi ha en algun plat i en porta, que ho tingueu en compte. La canyella, com us he dit, és antioxidant, també va molt bé per desinflamar, antibacteriana, és a dir, o microbiana, és a dir, tots els microbis ajuda a que tinguem els que necessitem, i el gengibre, com us he dit, va molt bé pel sistema immunològic i pels refredats. Així que combinaríem una llet amb aquest pastisset de poma tan lleuger, tindríem els espaguetis de carbassó amb el pesto vermell i l'amanida de cúrcuma amb carbassa, carbassó, la magrana, el formatge fresc, aquest utilitzat, un formatge de cabra molt suau, i la vinagreta. Moltíssimes gràcies per donar-me l'oportunitat de compartir el que més m'agrada, que és la cuina, i parlar de cuina i cuinar una estona amb vosaltres. Ha sigut des de la distància, però espero que hagi sigut proper. Aquesta era la intenció. Us envio una abraçada enorme a totes i a tots i un petó molt gran.